Els amants del bon menjar tenien una cita ineludible aquest dissabte a Aiguafreda. La carpa embalat del Pla de la Vinya ha acollit la 16a edició de la Fira del Tastet, una jornada en què una vintena de persones, entre professionals i particulars, venen racions dels seus plats a preus d'allò més competitius. El tiquet de 5 euros dona dret a tastar 4 plats diferents. Hi ha opcions de tota mena. He tastat els calamarsets farcits, que estaven molt bons. He tastat també els escamarlans, he tastat el pastís de formatge i he tastat la fruita per tirar avall, al final. Ah, molt bé, molt bé, molt bé, molt maco i molt bé i molt bo tot. Sí, la veritat sigui dita, sí. Estic molt content. He provat un pastís al de brownie de xocolata, llavors un panet amb vedella, un pot de fruita i fuets petits. Jo també he provat un pot de fruita, el brownie, fuet i el mateix que ell, el panet amb vedella. I el que m'ha agradat més ha sigut la fruita, perquè m'agrada molt la fruita. La fira és un bon aparador per demostrar les habilitats darrere els fogons que hi ha Aiguafreda i, per tant, es converteix en una bona eina de promoció del municipi. I bàsicament la fira que persegueix és donar un dia de festa al poble i sobretot promocionar-nos de cara a l'exterior. Ve molta gent de fora. Aquest any s'ha fet publicitat també que va més enllà de la comarca. Hi ha hagut molt bona resposta venint gent de llocs que no ens pensàvem que arribaria aquí. Tots els aparadors han de presentar un mínim de 150 tastets de cada plat per no deixar a ningú sense menjar, però aquestes racions sempre s'acaben. Al final s'ha premiat el millor plat dels professionals i dels particulars i també el millor stand.